Ha plogut sobre la comarca de l'Horta i encara porneja de manera tímida, per ara, i per tant no podem dir que plou sobre banyat, sinó que plou sobre la terra eixuta i calenta, provocada per un estiu poc usual en què suportem el 880 dia de pandèmia i el 165 jorn d'invasió injustificable d'una part de l'estat ucraïnès. El món assisteix a un bombardeig poc usual de part dels mitjans de comunicació, dels mass media, que obre telediaris i portades de publicacions amb la imatge d'una monarca, el cos de la qual va rodant pel seu reialme des del passat dijous. Hi ha un clar interès per subratllar la pompa i la circumstància d'una família que tanta tinta ha fet vessar sobre la biografia dels seus components. La nostra història, però, ens recorda que en la data d'avui de l'any 1245 el rei Jaume va instituir la figura dels jurats i que uns tronats, el 13 de setembre de l'any 1997, van profanar la tomba de l'escriptor de Sueca Johan Fuster. Doncs això, endavant amb les atges.